Ens agraden molt les pel·lis i som molt amics. Critico 3. Ai, però no conduiré sempre jo, No, em sembla bé. Bueno, hype per la pel·li, tetes. Jo tinc el mateix problema sempre. Marvel, vaig veure la 1, em va encantar, increïble, Ant-Man m'agrada, però... Sí, a mi Ant-Man, la 1 em va encantar. Però tinc allò de, a veure què han fet ara, saps? Que em passa sempre amb Marvel. Us dic la meva predicció de pel·lícula Marvel. La 1 em va agradar. La 1 està molt perquè va trencar amb el molde aquest típic. Sabeu per què? Perquè era d'un director bo. No el que va acabar dirigint la pel·lícula, sinó venint d'un director bo, que era Edgar Wright d'Arma Fatal. A mi això m'ajuda. Fucker. Mentre sigui una pel·li amb sentit i que l'argument tingui sentit i que les cavases tinguin sentit... Que sigui una pel·lícula amb una trama senzilla, sisplau. Avança. Perdó. Adéu. Per mi, el gran problema que tenen la majoria de pel·lícules de Marvel és el malo. El malo de les pel·lis de Marvel sempre són... No estic d'acord. Menys a l'últim de Black Panther, que dius... I evidentment en tant. L'últim de Black Panther fa molta por. En Killmonger. Fa por i te'l creus. Killmonger. No anem amb el hype de merda de Jurassic World, que tots sabíem que seria una autèntica... Jo tenia una mica d'esperança. L'actriu que fa de Wasp, a mi... Jo vaig amb expectatives baixes. Evangeline Lilly. La Kate, de Lost. I jo vaig amb expectatives molt baixes per aquesta noia. Aquesta noia no fa malament. Els papers que li donen... O sigui, ella fa com sempre el mateix tipus de paper. Sempre posa la mateixa cara. Vale, perquè una elfa no ha de riure, no té emocions, una elfa. Però aquí... Com, a veure, escolta'm, les elfes que he vist jo, l'Arwen... Són molt dures, aquestes tautologies. Esperem que estigui bé. Jo us dic, jo m'espero un setello típic de Marvel. I un postcrèdits que ens digui alguna cosa d'Infinity War 2, és veritat. O no? Mira, tinc més hype per això que per la pel·li. Però l'Ant-Man es mor a Infinity Wars. Ho sabem? No ho sabem, no? Si està mort. Li pot afectar això? No ho sé. Entenem que no. Ara ho sabrem. Entenem que no. Jo m'espero que la pel·li tingui una trama... Jo l'únic que li demano és una trama senzilla. Res més. Res més. Aquestes llums on estan obertes tot el rato? Esperem que no. M'ha agradat molt fins als últims 10 minuts, tio. M'ha fallat molt al final. Els últims 10 minuts? M'han fallat. És que a mi se m'ha fet eterna, Jo l'argument l'he vist agafat amb pinces des del principi. Jo també. O sigui, perdó, però una pel·lícula que... O sigui, m'ha agradat, he de dir que m'ha agradat, però... És que no m'ho crec, tio, o sigui, perds la teva dona... És que ja ho vaig dir a la 1, a més, o sigui, perds la teva dona en el món de quàntico aquest, i ho deixes estar. O sigui, tens el túnel ja fet, i ho deixes estar. No ho deixes estar, tio, la busques? La segueixes buscant. O sigui, ha estat 30 anys sense anar-hi, i llavors l'Scott, a la 1, fa la xiripa del 1000, se'n va al món quàntico aquest dels nassos, torna, i ara el tio això li recorda que la seva dona està allà, anem a buscar-la. Jo, quan he vist que l'objectiu era recuperar la mare, i jo a mi ja no m'ha agradat. Ja no m'ha agradat. M'han faltat escenes de lluita. És que no n'hi ha. Al principi n'hi ha hagut, que m'ha molat la de la cuina. A mi això m'ha agradat. Però ha estat bé. Jo com la lluita final de la 1. Però em perdó. A mi no em cal. Doncs em perdó. Sí, a mi no m'ha calgut. Les escenes d'acció... A mi com a lluita final m'ha caigut. Doncs a mi no. Les escenes d'acció que hi ha hagut, per exemple, de lluites, a mi m'han encantat. Però no n'hi ha hagut prou. Per mi no em calia més. Jo estic d'acord. A mi sí, se m'ha fet eterna aquest final. I vaig dir final. una cosa, a mi l'argument que estàveu dient de la mare no em sembla malament que a la primera diguin la premissa fins a la primera pel·lícula era el pal. Si vas al mundo quàntico estàs venut. Però de cop i volta, hòstia, l'Scott ho ha aconseguit. Llavors es plantegen, potser la mare està viva. Fins aquí em sembla bé l'argument. Però és que la resta són moltes coses agafades amb pinces. Jo t'ho compraria si fos 20 anys abans, saps? Ja em perdó, però si hagués sigut mínimament creïble la tornada de la Janet, què ha menjat? Com ha viscut? O sigui, de què ha sobreviscut? Apareix maquillada i ben pentinada, tio. Per favor. Això no és el que em fa maquillada, que no. Perdona, el que ha menjat. Perdona. I a la tornada, quan ha fet allò de...
la màgia que he dit, mare meva, sí, home. T'ho he dit o no? T'he dit, ara agafarà i la tocarà. Sí, sí. És que ell ha dit, no, claro, por estar 30 años aquí, he evolucionado. Ho he pensat, com si hagués estat en una clínica de desintoxicació, saps? Sí. Oh, és que m'han canviat la clínica. No, de tia, cop i has volta. estat en un món quàntic, no fotem. Tinc un cotxe darrere que no sé què vol. Va, és igual. Estava mal plantejada. Si tu el que vols fer és recuperar a una dona És que no. a dintre d'un món quàntic, el superheroi perd el seu sentit, perquè l'únic que necessita és un científic que et porti al món quàntic. Llavors, el superheroi, bueno, És que s'ha d'enfrontar a han algú. Ha de fer servir el seu poder per alguna cosa, i per anar al món quàntic no el necessita per res. No, però per lluitar amb els de l'FBI està bé. Però és això, masses dolents. A part de lo surrealista, anem a la trama. Tio, Un moment. 4 dolents. Un altre cop, una altra pel·lícula amb 4 dolents. molts dolents. Els mafiosos. Pinta Sony, algo mafiós a Sony el la mafiós. pel·li. Sony el mafiós Anem i pas a el passió. seu amic menja medalles. I el seu amic menja medalles, que és molt Espectacular, dolent. eh? Tu has vist l'amic menja medalla? Sí, sí. No, és que és un detall molt subtil, eh? Pensava que era un padillo. No. Era la xapeta. Era la xapeta que posava aquí, Sí, sí. menjar torta i així. Apuntat amb cara de dolent. Tenim el mafiós. Dolent número 2, l'FBI. Ah, sí. Sí, l'FBI en aquesta pel·li pues, són dolents perquè... Bueno, no sabem per què. Sí. No, que això té sentit perquè estan a res domiciliari. Si només fos això ja m'estaria bé. Dolent número 3, el científic. Com es diu? Bill Foster. Te'l pinten dolent, de cop i volta hi ha un giro. Sí, no, al principi és com, oh, mira el teu ego, Només amb una frase. oh, el teu ego, i després quan estan a punt de fer el que porta dient que vol fer des del principi de la pel·lícula, et diu, vols dir que ho hem de fer? Sí. No, crec que no ho hem de fer així. Amb una frase del pare que li diu, piensa que cuando la saquemos te vamos a ayudar, saps? Sí. Ja està, i el tio diu, No, però abans d'això ja li diu, no, hi ha línies que no creuarem. A la nena T'ha dit no, que n'ha matat a no sé quants, però és igual, a les línies no les creurem. No, home, Bueno, i quart dolent, la fantasma, que nois, tampoc hi pinta res. no hi pinta res, perquè a part la fantasma podria haver dit, vale, els que em poden curar són ells, en lloc d'anar-los a matar, els demano, sisplau, que m'ajudin com m'han ajudat a l'últim minut de la pel·lícula que m'han curat. No, però Sense cap esforç. necessites un dolent, Però i a necessites més un tens dolent dos i superherois. fas pinces. Tens Pues dos ara tu, superherois. en lloc de demanar-los ajuda, simplement els amenaces matant-los. Sí. Pues aquests són els 4 dolents de la pel·li, nois, i no m'han agradat. Sí. Vols anar a buscar la mare? Vale, doncs jo què sé. Pues que hi hagi un monstre quàntic, tio. Exacte, o sigui, és que jo he pensat, tio, tens la idea del món quàntic i la desaprofiten de tal manera, o sigui, te'l plantegen com a gran desconegut, en plan, que guai que pot ser, i després t'ensenyen 5 minuts, i la tia són en plan, bueno, què, marxem? Com si haguéssim fet una dutxa. Però perquè És que el que passa fora no té res a veure amb el que està passant en el món quàntic. fas que tingui tots els problemes amb tot això de fer gran l'edifici i fer-lo petit per viatjar durant mitja pel·lícula i a la meitat de la pel·lícula se'n van al món quàntic i allà tenen mogudes quàntiques el món, Mogudes. t'explica la dona, la Janet t'explica com ha sobreviscut. Moltes pinces. No, Que moltes pinces, a més, moltes estava pinces mirant i cada X segons s'anaven fent. Però bueno, a banda de lo dolent, Dit això, exacte. a banda de lo dolent, Que és la a mi, trama, per mi. l'actor, fantàstic, l'actor És que fa la l'Ant-Man. química dels tres... Paul Rudd ho fa molt millor Sí. que la 1, per mi, Sí, Per mi la química entre l'Evangeline, la millor, i el Michael Evangeline Douglas és que és fantàstica. Ho fa molt bé en aquesta pel·lícula. Perquè li donen un paper que ella sap fer. Però per mi, bueno, és un paper que sap fer, però vull dir... Un paper sèrio, un paper que... Bueno, no ho sé, però ho fa molt bé. Sí, Fa molt bé. Vull dir, és de les que et creus més de la pel·lícula. Tema humor de Marvel que em pensava que es passarien. Per mi ha estat bé. S'ha fins passat en al algun final, moment, eh? S'ha fins passat al en algun final, moment. I estem d'acord que l'essència de la 1 l'han mantingut. Bueno, nota, si de bones a primeres, li fico el 7 que deia. Jo tinc un 7, també, per ella. O sigui, Jo la sí. trama és com... Una pel·li de 7, és una pel·li de 7. Te la planteges i... Tinc A mi em passa sentiments això, jo li anava a donar un 8, un 9... Molt contraposats, perquè, al final. Ah, jo he fet la l'argument de la Clar, pel·lícula em exacte. falla, però la pel·li està bé. Sí, la pel·li està bé. Està bé la pel·lícula. Els Jo he 3 rigut. de la primera, o sigui, el- cada cop que apareixen els fuckers com a la 1, Els eh? secundaris, és que eren els secundaris. secundaris. Amb la gorra torta i el jefe és increïble, aquell tio. Sí, el Luis. Guasa. El Luis. Guasa! Que bolo, el guasa! Quan apareix com el... Va, guasa! Molt bo. Per res, tu. Això en teoria era sense spoilers, eh? Vinga, tu. Sí, ja ho he pensat, però bueno,